els ingredients són els que definiran el gust final i el producte final. Definiran al fi i al cap l'èxit. Tot i que els pastissers any rere any inventem i creem coses noves i nous gustos i nous sabors, el panellet de pinyó jo crec que sempre serà el rei.